Oberta la convocatòria de la 6a edició dels Premis de Periodisme Jove Joan Marc Salvat. Un any més, els mitjans de comunicació, la Nova Ràdio i reusdigital.cat, amb el suport de l'Ajuntament de la Selva del Camp, impulsen aquest guardó que recorda i reconeix la trajectòria del jove periodista salvatà que ens va deixar el 2015. Els premis van adreçats a joves comunicadors menors de 27 anys i residents al Camp de Tarragona o a les Terres de l'Ebre. La temàtica dels treballs periodístics ha d'estar relacionada amb la demarcació tarragonina. Poden ser treballs inèdits o publicats en algun mitjà de comunicació, sigui premsa escrita o digital, de ràdio, televisió o fotoperiodisme, amb la condició que s'hagin realitzat entre l'1 de novembre de 2020 i el 30 de novembre de 2021. També es valoraran les trajectòries professionals més destacades. Els treballs s'han de presentar abans del 31 de març de 2022 a l'Ajuntament de la Selva del Camp en horari d'atenció al públic. El Premi Joan Marc Salvat vol reconèixer la trajectòria de joves periodistes compromesos amb la professió, la honestedat, el compliment del codi deontològic, la capacitat d'iniciativa i l'emprenedoria en el món de la comunicació. D'entre tots els treballs lliurats, un jurat integrat per professionals del periodisme del nostre territori concedirà 2 premis, el primer dotat amb 900 euros i un segon valorat en 700. També s'entregarà un premi a una destacada trajectòria periodística que rebrà 900 euros i un altre, el Premi Òmnium Baix Camp, que reconeix la feina al millor treball d'un estudiant universitari que cursi estudis relacionats amb el periodisme i la comunicació, valorat en 350 euros, destinat a material informàtic. Com ja es va fer l'any passat, es convoca també el Premi de Periodisme Xavier Joan Pere Oliver, en record de l'activista reusenc compromès amb les causes solidàries, ecologistes i dedicades a les llibertats. Aquest, valorat en 900 euros, premiarà un dels treballs periodístics de temàtica social o que s'englobin dins dels camps de la cooperació, la llibertat dels pobles i el respecte cap a la terra i al medi ambient. L'acte de lliurament dels premis, on es farà públic el veredicte, està programat pel pròxim mes d'abril al Castell de la Selva del Camp.